El reconeixement 2017 a l'empresa més internacional, que aquest any ha promogut la Federació Empresarial del Metall, ha recaigut sobre l'empresa Conectividad y Comunicaciones, CONCOM, amb seu a Cornellà de Llobregat, dedicada a instal·lacions i serveis d'enginyeria. CONCOM va néixer l'any 1996 per donar servei d'enginyeria i instal·lació a infraestructures de grans projectes de telecomunicacions. L'any 2006 crea una divisió d'energies renovables centrant-se en energia solar i va construir els primers parcs a Espanya, Europa, Àsia i Sud-amèrica. Actualment el 50% de la seva facturació ve del negoci internacional i estimen que en 3 anys aquest percentatge d'exportació serà del 90%. Tenen centres de producció a Barcelona, Japó, Mèxic, Hong Kong, Taiwan, Colòmbia i Ghana i participen en altres societats a Holanda i Dinamarca. Recull el guardó el senyor Josep Padró, director general de CONCOM.